Temps era temps quan un drac terrible atemoria els habitants d'un poblet de Catalunya anomenat Montblanc. El drac causava estralls en la població i devorava els animals de pastura de la vila. Per calmar l'ira del drac, els habitants van decidir que cada dia sacrificarien una persona escollida per sorteig i li oferirien com a senyal de bona voluntat. Però un dia, a la filla del rei li va tocar ser el sacrifici. No, sisplau! A mi no! Quan el drac l'anava a engullir, va aparèixer un formós cavaller per enfrontar-se a la bèstia. Ei, petita, jo et salvaré. Era Sant Jordi, que li va clavar la seva llança i de la sang del drac va sorgir un roser de roses vermelles. Visca! Visca, visca, visca! El seu gest desinteressat i valent va canviar la història del poble i va donar naixement a la nostra llegenda, ja que des d'aleshores, a Catalunya és costum regalar una rosa a la persona estimada per Sant Jordi.